Molt bon dia, bona tarda a tots els amics de Vilafranca de Conflent que us heu trobat avui per engegar amb la flama del Canigó aquest nou foc de Sant Joan. Us aviso, per si no ho heu sabut, que també ens arriba la flama del Canigó aquí a Brussel·les i també podrem encendre una foguera. Per tant, en el moment que les fogueres cremis estarem connectats amb tots aquests focs que al llarg del Mediterrani avui celebrem aquesta arribada de l'estiu. Una festa de Sant Joan de cultura, de tradicions, de supersticions, de desitjos d'amor, de desitjos d'entre tots fer un país millor, com no pot ser d'altra manera enguany. Per tant, un Sant Joan potent, consistent, reivindicatiu, energètic, convençuts del que fem és perquè hi càpiga tothom en aquest país, tant els que pensen com nosaltres com els que no pensen com nosaltres també hi estiguin millor. Per tant, un destí al qual estem obligats a arribar-hi. I podrem arribar-hi amb els que organitzeu aquests actes, amb els que hi participeu com a públic i amb el suport que ens feu arribar, per descomptat, els que estem a l'exili i a la presó. Gràcies per convidar-nos a estar amb vosaltres, gràcies per ser-hi i, sobretot, molta força. No podem defallir, no podem afluixar. Molt bona festa de Sant Joan.